Agrografia, un espai per parlar del present i el futur del sector agrari i ramader des de diferents àmbits i des de diversos punts de vista. Agrografia, tota l'actualitat del sector agroalimentari, amb notícies i entrevistes als propis pagesos i ramaders, productors, elaboradors, emprenedors i tècnics de la pròpia administració. Agrografia, amb la col·laboració de Josep Maria Roig, els dimarts cada 15 dies a la sintonia de Ràdio Balaguer. Molt bon vespre. Comencem tot seguit l'agrografia d'avui dimarts, dia 27 del mes de març, l'espai de Ràdio Balaguer que recordem dediquem a parlar del sector agroalimentari. Per fer aquest espai comptem, com sempre, amb la presència del senyor Josep Roig, impulsor d'aquest programa. Molt bona tarda, bon vespre, Josep. Bon vespre a tothom, bon vespre. Avui, Josep, vols dedicar el programa a parlar de disseny, accions a l'entorn i alimentació alimentària. Aquest és el títol que has donat al programa d'avui. I per parlar de tot plegat has convidat concretament el director del Monestir de les Avellanes, el Robert Porta, i el Ferran Alemany, gerent de l'empresa Torrons i Mel Alemany. Tots dos ja ens acompanyen, els saludem i els donem la benvinguda. Molt bona tarda i bon vespre a tots dos, com dèiem. Bona tarda. Bona tarda i bon vespre. De seguida parlarem amb el Ferran Alemany, amb el Robert Porta, però abans, com sempre, escoltarem la reflexió que fa sobre el tema el Josep, com habitualment fa a l'inici d'aquest programa. Després repassarem l'actualitat agrària, les convocatòries d'ajuts del Departament d'Agricultura que estan en termini, farem l'agenda i acomiadarem, com sempre, aquest espai amb música. Josep, fet el sumari, és moment, ara ja sí com dèiem, d'escoltar la reflexió que fas sobre el tema que tractem avui, que dèiem d'això, disseny, accions a l'entorn i alimentació. Vale, doncs molt bé, ben trobats, ben trobades, ben volguts, ben volgudes. Ferran, Robert, gràcies per estar avui una altra vegada aquí. El Ferran ja havíem estat en aquest programa i el Robert encara no, però bueno, esperem que torni. Però no és la primera vegada que ve a Ràdio Balaguer, Robert? Ràdio Balaguer, són gent ja que coneixen ja la casa. Bueno, avui parlarem de l'or rural, perquè si fem memòria, el que portem d'any ho han anat enfocant amb aquesta conducció, amb aquest temari, amb aquest contingut. Perquè fixeu-vos que vam tindre al principi la Rosa Prunda que ens va parlar de productes de quilòmetre zero, de proximitat, sí. Vam tindre aquí amb unes persones que ens van parlar sobre un fet concret productiu que era l'ofet ecològic, la ponedora. Un fet nou, etc., una cosa bastant novedosa, una cosa que les grans cadenes volen ficar ara en gallina de campestre, oi? Vull dir, això va ser una innovació. Llavors vam tindre aquí també a l'amic Boixadera que ens va parlar sobre la correcció del territori, és a dir, si el territori està contaminat, si no està contaminat, etc., perquè ja saben vostès que l'amic Boixadera és el cap de servei de gestió mediambiental. Per tant, ens va parlar sobre si el territori estava endreçat o no estava endreçat, contaminat o no. Efectes que vam dir aquí és que el territori el tenim correcte, que quedi clar. Bé, llavors vam tindre aquí el director general fa l'últim dia de Desenvolupament Rural, l'amic Oriol, que ens va parlar sobre la repercussió de l'administració sobre lo rural. És a dir, quina repercussió té, quines connexions hi ha amb l'administració, i ens va dir que està disposat a ajudar en tot el possible i en tot el que fes falta perquè lo rural fos més rural i més productiu, eficient, etc. I avui, en què tenim aquí? Aquí tenim a dos persones que representen a dues empreses que s'hi han jugat el coll, que són pioneres, han fet moltes coses de que l'administració encara pensa fer i que ells ja han fet un pas endavant. Perquè, clar, el que aquí vam dir sobre lo rural és que ens falta, amics meus, disseny. Vam dir que hi ha un desenvolupament rural, però ja està esgotat, ja havíem arribat a paràmetres, ja es pot dir fets. És a dir, que faltava un altre pas més, i aquest pas més tenia que ser amb un disseny nou. És el que parlarem avui aquí amb dos empresaris que ho han fet, que ho estan fent i que procuren que això sigui una realitat, que el rural no mori. I aquesta seria la reflexió. Molt bé, Josep, doncs donem pas ara primer a l'actualitat agrària, després parlem amb el Ferran Alemany i el Robert Porta.
Encedem el repàs a l'actualitat agrària en el programa d'avui dimarts, destacant en primer lloc avui que el Departament d'Agricultura ha posat en marxa una plataforma en què els ramaders han de presentar en temps real dades sobre la traçabilitat d'aplicacions i transports de dejeccions a llarga distància. S'han de donar dades sobre l'origen, el destí i les característiques de les dejeccions, dades que, d'altra banda, fins ara ja era obligatori anotar. Des del passat 19 de març, però, és obligatori enviar una plataforma informàtica mitjançant GPS les dades de les aplicacions de dejeccions ramaderes realitzades a més de 10 quilòmetres de la granja. D'altra banda, destacar també que des del passat 15 de març i fins al 15 d'octubre no es pot encendre foc en terreny forestal. La norma regula que en els terrenys forestals estiguin o no poblats d'espècies arbòries i en la franja de 500 metres que els envolta no es pot encendre foc, sigui quina sigui la finalitat. Especialment no es poden cremar restes de poda i d'aprofitaments forestals, agrícoles o de jardineria, ni marges pròxims a zones forestals sense una autorització expressa del Departament d'Agricultura. Tampoc no es poden fer focs d'esbarjo ni d'altres relacionats amb l'apicultura. Aquest 2018, des de l'1 de gener, hi ha hagut a Catalunya 41 incendis forestals que han cremat 39 hectàrees. Els focs més importants han estat a Castelló de Farfanya el passat 20 de febrer i a Castelldefels, al Baix Llobregat, el dia 1 de gener. D'altra banda, el Brexit i les negociacions per arribar a un acord comercial entre la Unió Europea i els països del Mercosur es plantegen com dos dels grans reptes a què s'enfronta el sector del boví de carn. Així ho ha assenyalat el grup de boví de l'Associació Empresarial Càrnia Anafric, després d'una reunió a la qual van assistir a Barcelona algunes de les principals comercialitzadores de canals, entre aquestes la firma Osenka Frivin. El secretari general de la Unió Europea del Comerç de Bestiar i Assumptes Carnis ha assegurat sobre la sortida del Regne Unit de la Unió Europea que cal evitar tant sí com no que hi hagi controls en frontera entre els dos territoris. Un Brexit traumàtic, ha dit, significaria que una bona part de les 250.000 tones que Irlanda ven al Regne Unit han de ser absorbides per la resta de països de la Unió. Com sempre, dins d'aquesta secció d'actualitat agrària, repassem algunes de les ajudes que es poden demanar a dia d'avui al Departament d'Agricultura. En aquests moments estan en termini els ajuts a la gestió forestal sostenible en finques de titularitat privada. També es poden demanar els ajuts per a la millora de la producció o comercialització de productes vitivinícoles, els ajuts a la producció integrada, a la producció agrària ecològica, els ajuts també a la millora i foment de prats i pastures naturals en zones de muntanya i, entre altres, també els ajuts a l'apicultura per a la millora de la biodiversitat. Agrografia. Tota l'actualitat del sector agroalimentari. Josep, fet el repàs a l'actualitat agrària, és moment ara ja sí de conversar amb el Robert Porta, com dèiem a l'inici del programa, director del Monestir de les Avellanes, i el Ferran Alemany, gerent de l'empresa Torrons i Mel Alemany. Quan vulguis. Pues bueno, Sònia, som-hi. Pues vinga, amics meus, entrem amb la batalla. Hem dit que lo rural ja, a compte de dir pagesos, avui som productors d'aliments. Hem dit que Lleida identifica, que les comarques dignifiquen i que les viles enamoren. Això té que ser una cosa real, una cosa realitat. Hem dit que és qüestió de fer referències i tindre una identitat. Hem parlat amb aquest programa de medi ambient, de meteo i d'entorn, de que està endreçat. Hem parlat aquí de logística. N'hem dit diverses vegades de logística, sense dir el nom, ho hem dit molts cops. Per tant, avui amb vosaltres dos, amb vostès dos, vaja, és qüestió de ficar tot això sobre taula. Per tant, la primera pregunta que farem, el primer tema, direm de què s'entén per disseny. Hi ha disseny a la nostra entorn? Hi ha disseny? Robert. Bé, hi ha disseny, jo crec que sí. Per començar, hem de valorar el disseny propi que fa cada empresa o cada poble, és a dir, el que ja hi ha en la pròpia realitat del territori i que, per tant, ja ve de darrere i que va planificant l'anar endavant. Una altra cosa és que hi hagi una planificació de conjunt, que coordini tot això d'aquí i que ha d'estar una mica a la guait dels avanços que hi va havent, no? Potser aquí ara estem en una situació de stand-by, no? De dir cap a on hem de tirar.
però paral·lelament la gent del territori va avançant, és a dir, això ho hem de valorar i que per tant hem de començar per aquí, per veure què fa la pròpia gent del territori i com aquesta gent doncs, es pot coordinar i dissenyar coses noves, no? En el cas d'Alemany i Monestir de les Avellanes crec que ho estem fent de manera particular, però també de manera conjunta hem començat a fer coses, no? Ferran, tu ets vostè és d'una casa ja instaurada, antiga, pionera, és dir, una casa ja d'aquelles de tota la vida a Os de Balaguer, una vila cada vegada més bonica, més bonica perquè entre tots sí que la feu més bonica. I per tu, lo rural què és? A veure... Perdó, si haguessis estat en un altre lloc, doncs haguessis marxat d'Os, doncs el rural hagués sigut una altra cosa, però me fa goig preguntar això avui perquè amb una persona que ha nascut allà, que continues allà, que fas les teves empreses allà, què és el rural per tu, avui? Per mi el rural en aquests moments és el quotidià, és a dir, nosaltres estem visquent a la vila d'Os de Balaguer, allà és on treballem, és un poblet de 300 habitants, a la subcomarca del Montsec, que entre tots jo crec que no arribem al miler d'habitants o poc més, no? Bé, és la nostra quotidianitat, és a dir, amb la reflexió que fèieu abans de si hi ha disseny, evidentment, cada un, nosaltres som una empresa d'alimentació, el disseny avui dia és molt important per poder vendre els teus productes, però sí que jo trobo en falta una mena de planificació per part dels estaments públics, en aquest cas, no s'ha sabut trobar, entenc jo, una manera de dissenyar el territori, fem apostes de futur, no? I llavors que ens hem trobat? Pues que hi ha una improvisació contínua de la gent del territori per anar treballant i amb aquesta manca de previsió doncs t'adones de que el món ramader i agrícola de les nostres comarques jo entenc que no el veus aplicant-hi disseny. És a dir, jo veig que els companys grangers d'allà del poble o agricultors doncs, bueno, treballen amb un engranatge d'unes estructures d'unes grans companyies, en el cas del porcí o amb altres, doncs que veus que ells allà no poden aplicar disseny, ells simplement sobreviure el dia a dia, no? Jo entenc que aquí això està fallant i hauria de millorar d'alguna manera. Creus que seria necessària aquesta acció conjunta que comentava el Robert? Per tant, o no? Jo entenc que empreses del territori, nosaltres hem fet alguna acció, no? Buscant allò complicitats amb altres empreses del territori i jo entenc que hi ha possibilitats. També veus que no és fàcil i aquesta cultura, de moment, no la tenim. Amb el monestir ja hem fet passos. Fa un parell d'anys vam signar un conveni de col·laboració, doncs ells són pioners en portant amb aquesta nova visió de la comarca, perquè és nova des d'un punt de vista turístic, quan ningú del territori se la creia fa 10 anys, doncs ells van ser i són pioners, doncs nosaltres ens vam adonar que amb ells podíem sumar i a part de tindre els nostres productes a la seva agrobotiga, doncs bé, nosaltres col·laborem amb ells, amb aquest conveni que vam signar, amb aquestes ganes de construir coses, no? Llavors, potser aquí hi ha una pregunta que sorgeix que li ha fet lo Ferran sense donar compte al Robert, de dir, escolta, Robert, l'administració i la cosa privada per a fer aquesta dimensió que diu el Ferran aquí molt de forma acertada, caldria que anessin junts, caldria col·laborar, caldria anar de bracets, caldria tindre com un matrimoni ben avingut. Això ho vam dir aquí fa 15 dies al director general corresponent. I el director dels serveis territorials ens va dir també que l'ordenació del territori era cosa absoluta de l'administració, absoluta, és a dir, quasi d'ells propis. Caldria per això, al teu criteri, Robert, una mica de col·laboració o bé total la col·laboració? Total, és que de fet avui en dia no es pot plantejar una cosa unilateral en el sentit de dir l'administració farà, clar, de comptar amb la gent del territori, ha de sumar i ja no estem potser en aquells conceptes de l'administració, diguem, paternal, que ho fa tot i ajuda a la gent i la gent, diguem, va seguint, no? El que jo crec que hem demostrat que en aquests temps de crisi, sobretot, el territori i la gent ha sigut els que s'han anat moient, les empreses han anat avançant i una miqueta anem veient que moltes vegades l'administració ens va darrere. Falta aquesta planificació que deia el Ferran, sense una planificació no sabem on anem, i aquesta planificació
planificació s'ha de fer en conjunt. Jo soc dels que penso que som un ecosistema on les institucions i l'administració doncs, juguen un paper, però les empreses i la gent del territori també hi han de comptar, no? I estem en algun model, ja sé que potser no és d'alimentació i d'agricultura, però bueno, ara estem amb la idea aquesta del retorn dels sepulcres dels comtes d'Urgell i ho hem fet aplicant aquesta idea. L'administració juga un paper, nosaltres juguem un paper i altres institucions de l'entorn i persones de l'entorn també s'hi han sumat de manera de fer un consell o una comissió per executar un projecte concret, no? Jo crec que ha de ser la manera de treballar perquè si no, no ens en sortirem. Això també cal dir que el Ferran de Noguera no va estar tancat amb aquesta col·laboració. Ell tenia la cosa de que el que té que passar al davant amb aquesta ordenació tenen que ser l'administració, però que no estava tancat amb això. Estava obert a la recepció de que les empreses poguessin aportar. I a vegades falten ponts de comunicació. Estem molt acostumats verticalment, no? Potser falten aquests ponts de comunicació que ens permeti que treballi més en xarxa, no? Perquè ja hi anem, a veure, la presidenta del Consell Comarcal, per exemple, ella ens pot ajudar i sempre vol ajudar-nos, però a vegades està molt limitada, no? Perquè la seva estructura també no pot travessar certes parets, no? Això ho hauríem de trencar. Aquesta manera de treballar tan vertical no té massa sentit, no? El passat divendres l'empresa Torrons i Mel Alemany signava un conveni de col·laboració, no, Ferran, amb el Consell Comarcal. És un primer pas aquest, d'aquesta relació entre l'empresa privada i l'administració? Sí, jo allà quan va fer la presentació hem fet aquesta mena d'acord que nosaltres proporcionarem un minipot d'aquests que fem amb el logo del COU a tots els infants que passin doncs, per les instal·lacions del COU durant tot l'any, no? Allà, quan vam fer la presentació, jo comentava, posar en valor doncs, el fet de que aquesta col·laboració entre el món públic i el món privat doncs, que hi sigui i no sigui sempre com fins ara ha sigut que només per un tema de subvencions o perquè a vegades la relació amb l'administració no és per temes que a la millor, no sé, per pagar impostos, no? Per temes negatius, no. Es pot construir coses que no van de subvencions i simplement van d'aprofitar, doncs, en aquest cas, la vinguda de molta gent a aquell espai i nosaltres doncs, col·laborar amb ells fent un detall que també repercuteix a la nostra marca, fa territori, nosaltres ens sentim molt identificats amb tot el que és el Montsec i per tant jo entenc que això és, no sé, pot ser una cosa interessant, no? De començar a fer coses d'una altra manera. Robert, tu que ets persona d'empresa, també com el Ferran, quin tipus de logística creus que ens fa falta per poder complementar el que aquí estem dient, que això sigui un fet que ja ho és de cara amb vosaltres, però que sigui un fet més universalista? Quina logística creus que ens manca? La logística és un concepte molt ampli. Molt ampli, sí, però fica-te'l al teu territori. Clar, el primer que hem de fer és la lectura d'on estem, en quin punt on estem, i a partir d'aquí aquests vasos comunicants en diferents estrats i en diferents nivells, que potser seria aquesta logística que tu estàs dient, no? Ara, sí. No sé, vaig a posar un exemple i vaig seguint el mateix que dia abans. Nosaltres organitzem unes jornades d'història cada any i les organitzem el mateix, és a dir, posem la Universitat de Lleida coordina tot un conjunt de professors que venen a nivell internacional, després hi ha unes institucions que ajuden a que això es pugui dur a terme i després hi ha un espai, en aquest cas que és el Monestir de les Avellanes, que és aquesta plataforma on es pot comunicar i es genera un nou coneixement, no? Jo crec que això és una nova logística, una nova manera de fer, des d'un lloc concret, local, on s'accepta aquella realitat que hi ha i el que es fa és catapultar-la cap a fora, no? Perquè entenem que avui el mercat és global, el món és global. A vegades ens falta això de creure'ns el valor que tenim nosaltres, que no ens ho hem cregut lo suficient, el Ferran ho diem moltes vegades, però l'altre el d'entendre de dir no és només la Noguera, és a dir, la gent ens ve aquí i per tant pot vindre algú de Finlàndia i conèixer la Mel Alemany al Monestir de les Avellanes i per tant aquesta persona se'n va a Finlàndia i un producte nostre que ens el creiem ha anat a parar a un altre punt del món i vés a saber què pot sorgir de tot això d'aquí, no? Tot això és no sé si va per aquí, però una nova logística que el que hem de fer és entendre-la i articular-la. Va per aquí, estupendo, perquè aquest és un punt logístic, podem dir, de primera qualitat. Com és de primera qualitat el que els Torrons Alemany ha ficat al seu producte, a la seva logística, això del humanisme. Què és això, Ferran, del humanisme? Bé, amb
nosaltres fa uns anys vam reflexionar, vam fer una reflexió interna, no?, sobre què fèiem i on estàvem, i llavors vam anomenar amb aquest projecte l'univers alemany. Dins d'aquest univers alemany, allà vam definir 3 conceptes: art, cultura i humanitat, no? Clar, nosaltres som una empresa que envasem mel i fem torrons. Llavors, a vegades, amb la col·laboració amb el territori o amb altres agents, o inclús a vegades per promocionar el nostre producte, doncs vam sortir aquestes reflexions. Una d'elles va ser la col·laboració artística. Amb l'art doncs, hem fet accions a nivell de territori, és a dir, hem buscat uns artistes locals, en aquest cas d'Os de Balaguer, el senyor Pedra i el senyor Talamonte. Doncs ells han fet unes creativitats per treballar, per imprimir unes caixes de torrons, per fer un detall per Nadal, inspirant-se en el Montsec. Bé, doncs d'això ha sigut una acció artística. L'acció cultura, doncs nosaltres intentem col·laborar amb iniciatives al territori. Vam ajudar el senyor Garrafé doncs, a anar al Kilimanjaro, doncs, juntament vam col·laborar amb el Monestir de les Avellanes fa un parell d'anys. També vam col·laborar amb el Vall Sonora, amb un concert que es fa de músiques experimentals a Age, es va fer fa un parell d'anys. I el tercer concepte d'aquest univers alemany seria l'humanisme. Aquí nosaltres què intentem? Nosaltres som una petita empresa, som 30 persones treballant a Os de Balaguer, però al llarg dels anys hem anat teixint uns vincles molt forts amb 4 centres especials de treball, on treballen gent amb discapacitació, i avui dia doncs, tot l'etiquetatge i una part important de la logística de tots els nostres productes doncs les fem amb aquesta externalització, però amb aquests centres especials de treball que en tenim a Balaguer i a Lleida. Són Aspros, La Torxa, també treballem amb Shalom, i a Balaguer ens col·laboren amb nosaltres l'Estel. No? Doncs bé, l'any 2016 tenim auditats que 70 persones amb discapacitació treballen diàriament per a la nostra marca. Doncs bé, aquí és on nosaltres parlem de la pota humanitària d'aquest univers alemany, no? Llavors, quan aquestes persones que us venen, Robert, com a director del centre de Santa Maria de les Avellanes, els maristes, que us venen a la vostra casa, perquè en dieu la vostra casa, que sí? Doncs aquestes persones que tenen un nivell cultural bastant elevat, perquè tenen una cultura, són sensibles a les vostres actes que feu allí, música, etc. Doncs, com identifiquen el territori nostre? Els doneu una identificació? Com ven santuari, maristes, territori? Nosaltres som, és a dir, que hem de tenir en compte que els germans maristes, i no és la primera vegada, podríem explicar molts altres exemples, inclús d'abans dels maristes, com que el monestir ha estat per la comarca un espai d'innovació. Jo crec que l'any 2000, quan els germans aposten per obrir la casa i fer aquest projecte de portes obertes, és a dir, un monestir de portes obertes al servei de les persones, la cultura i el territori, el que fan és innovar. A l'any 2000, a la Noguera això, diguem-ne, no existia, i obrim aquest espai per a que vinguin les persones aquí, s'allotgin aquí, generi això pensament, etc. No? I coneguin el nostre territori. Això ha anat creixent amb 18 anys ja que portem en aquest projecte, i crec que hem acabat sent un espai de referència per a la comarca, perquè atraiem moltíssim visitant, però també el redistribuïm per la zona. I encara es podria fer millor, perquè ens falta encara, jo crec que molta més col·laboració i més connexió, diguem-ne, per donar a conèixer tota la riquesa que té el nostre territori a aquest visitant. Això abans no existia, és a dir, si podies tindre la gent en contagotes que et venia i tal, però tenies bàsicament la gent del territori, que anàvem d'un poble a l'altre, no? Però ara és que et ve gent de tot el món, i dic que els nostres segons visitants són jueus, et venen de tot el món al monestir de les Avellanes i coneixen una realitat que desconeixen. Però també l'àrea metropolitana de Barcelona, que és el nostre principal visitant, desconeix moltíssim la nostra comarca, i el primer que et quedes quan arriben es queden meravellats, no? Però no ho coneixem, això i és el punt positiu que jo dic. Per exemple, tenim un 40% d'ocupació a final d'any a la part de l'hotel, que no és molt alt, això d'aquí. Però sempre penso, ens queda un 60 per créixer, perquè la majoria de gent que ve, una part important torna i la majoria marxa amb una idea, diguem-ne, molt positiva.
i va descobrint realitats que havien quedat molt locals al territori que ara s'estan explosionant i estan sortint cap a fora. Falta que nosaltres acabem de dir ens ho creiem i volem sortir cap allí, no? Ja acabo, però només l'últim any amb les nostres activitats i serveis vam atendre més de 27.000 persones. Això ens situa en la tercera punt de referència de la comarca després de Mont-rebei i del Centre d'Observació de l'Univers, i sense comptabilitzar l'entrada lliure, perquè el monestir s'hi pot entrar lliurement. Cal doncs, que ho sapiguem rendibilitzar tot això d'aquí, i l'única manera és fer-ho en connexió amb el nostre entorn. No ho podem fer individualment. Ja l'empresa no pot mirar, jo crec que Monestir no és una empresa, diguem, estrictament, la idea, però les empreses privades no poden mirar unilateralment només pel benefici. Evidentment, hi ha un ànim de lucre i no sobreviuran només per això, sinó una mica el que fa Alemany d'obrir el paraigües i de dir, escolta, si volem arribar a la gent, hem de comptar amb el nostre entorn, amb el nostre territori, que és el que dona valor al nostre producte, i difondre això d'aquí cap a fora perquè això tingui un retorn i una rendibilitat, no? Hem de pensar d'aquesta manera. I l'administració també ha d'entrar amb això d'aquí. Molt bo, això. I aquí el Ferran, quan ell marxa fora a les fires, que és la continuació d'aquesta extrapolació de coneixença del nostre territori, què trobes, Ferran, amb aquestes fires? Perquè ara has anat a diverses fires, vull dir, has estat a diversos llocs. Quina receptivitat hi ha? Coneixen Os de Balaguer, aquest poblet de postal tan bonic? No, no, diuen, això no. Vostè, de on és? No podem pretendre això. Bueno, endavant. El que sí que és veritat és que quan tu expliques tan aviat, pots parlar a Barcelona o pots anar a una fira internacional, quan tu expliques d'on ets, quan tu expliques que vius i treballes en un nucli de 300-400 habitants... Exactament, aquesta percepció, quina és? Molt positiva, això està clar. Això, per un producte d'alimentació, el fet de viure en un entorn com el Montsec és un privilegi. A nivell logístic, el que parlaves abans segurament pot ser un petit problema, perquè, clar, a Os de Balaguer no hi ha polígon industrial, no tenim massa espai, hem anat creixent com hem anat poguent. També és veritat que a la millor part de les tasques que hem externalitzat amb aquests centres de treball doncs són degut a la pressió de no tenir massa espai allà, doncs bueno, busques el dia a dia vas buscant solucions amb aquesta, el que parlàvem, amb aquesta mica d'improvisació que la portem a l'ADN, és a dir, jo crec que som una cultura a vegades d'improvisar coses, no? Doncs ens n'hem sortit d'aquesta manera. Quan vas a una fira internacional, evidentment, tot just et saben situar a Catalunya, Barcelona sí, però poca cosa més. Dintre de les activitats que feu al vostre centre de les Avellanes, al monestir, l'esport té una activitat cultural, se pot dir, física, esportiva, important per l'agroalimentària, per la connexió. Bueno, perquè l'esport feu rutes, i a vegades aquestes rutes se coneix al territori també, oi? Sí. Vull dir, quin podem dir, objectiu té això, si és que en té algun? Bueno, cada vegada més aquest tema, primera, perquè jo sí que aquí crec que el territori està molt ben organitzat, o sigui, s'organitzen curses de moltes tipologies per associacions o entitats del territori, n'hi ha moltíssimes, o sigui, no només cal mirar el programa anual, n'hi ha moltes, i moltes passen per allí el monestir dels Avellanes, la zona del Montsec, que té un atractiu afegit per tots aquests temes, perquè ja és una zona muntanyosa, és una zona, diguem-ne, amb un atractiu, un encant especial. Ja nosaltres, en el cas del monestir dels Avellanes, que ara hem fet el pla forestal, la propietat és 300 hectàrees, la majoria són boscs, tenim 60 hectàrees d'agrícola, no? El que estem intentant és no només preservar tot aquest espai pel tema d'incendis forestals i tal, sinó obrir ja rutes pel visitant que vol conèixer aquest entorn més immediat. Hi ha punts d'interès, diguem-ne, atractius. Després, des de l'any 2008, això sí que ho vam fer amb l'administració, es va fer el centre BTT Montsec La Noguera, pel tema de la bicicleta de muntanya. Jo crec que tenim un dels espais, la zona del Montsec de BTT, més interessants, perquè té una diversitat extraordinària, tens rutes des de les més senzilles per a famílies fins a les més complicades, que s'han fet competicions a nivell nacional, no? I això, bueno, aquí una vegada més potser es va fer al seu moment tota aquesta ruta, la seva promoció, i després va desaparèixer. Això no són persistents, no sabem perseverar moltes vegades amb aquestes coses, però ha quedat la ruta, i qui ens l'està dient que això funciona? La gent que et ve el cap de setmana en bicicleta, que es porta la bicicleta i t'està venint ara mateix gent de Gran Bretanya que lloguen la seva furgoneta i venen a les seves bicicletes aquí per conèixer les rutes d'aquí. Una vegada més és la gent que hi ha amb els mitjans que hi ha avui de les xarxes socials i tot això d'aquí, coneix això d'aquí, ve
però clar, aquesta gent és que l'hem de captar i som nosaltres que hem de passar davant i dir, mira, això és el que tens aquí, i ja que vens, mira, doncs aquí tenim, tu que vas en bicicleta, aquesta mena d'alemany que és energètica i és d'aquí, hem de connectar tot això d'aquí. No pot ser que vingui una furgoneta amb gent britànics, donin el seu tom i marxin. No pot ser que vingui 100.000 persones a Mont-rebei, passin pel pas de Mont-rebei i marxin. Aquesta gent s'ha de quedar a dormir al territori, ha de quedar a dinar al territori, ha de tornar un retorn al territori, i això ho hem de saber articular nosaltres. I nosaltres, quan parlem d'aquest retorn al territori, que és molt bo el que ens estàs comunicant aquí, perquè la ràdio ja un dia faran comunique, desenvolupe, aprèn a escoltar, etc. La ràdio és un element viu que hi ha entre tots nosaltres. I sobretot Ràdio Balaguer, les coses clares. Llavors, quan te venen gent d'aquests grups i dius els portes cap als torrons alemanys, com tu has dit, perquè que veguin que hi ha alguna cosa important al territori, no li pregunten, i ara va per la pregunta per el Boi Ferran, ¿dónde están los almendros y la miel? ¿Dónde està? Què els hi contestes amb això? Bé, ametllers... Perquè no tenim gaire ametllers ni mel tampoc, oi? Sí, claro, però vosaltres sou productors d'ametlla, elaboreu l'ametlla, la mel la compreu a fora, és oi pròpia, dins tot això. Bé, t'explico. Nosaltres tenim dues activitats, no? Com heu dit, la fabricació de torrons i l'envasat de mel. Nosaltres venim d'una tradició, jo soc la 5a generació vinculada amb el món de les abelles. Aquí val a dir, el que ha comentat abans el Robert de la innovació del monestir, nosaltres, el meu avi, juntament amb el meu rebesavi, van aprendre, gràcies a un monjo del monestir, a principis del segle XX, van aprendre les noves tècniques d'apicultura que van vindre d'Europa perquè un monjo d'allà, aficionat, doncs, els va formar, no? Perquè fins en aquells moments l'apicultura era una apicultura de subsistència, amb les arnes típiques, arnes de canya, que llavors l'únic que podia fer un apicultor doncs, era mel per l'autoabastiment. No? Doncs bé, arrel d'allò, doncs, els meus avantpassats, en aquest cas l'avi i rebesavi, doncs, amb aquestes tècniques van començar a practicar una apicultura que ja tenia uns excedents, i amb la compra als apicultors més locals de la comarqueta, perquè en aquells moments a cada poble hi havia diversos apicultors, que això s'ha anat perdent, això és veritat, i doncs allà doncs, van començar a generar un comerç, no? I van començar doncs, a vendre mel doncs, de producció pròpia i del nostre veïnat doncs, cap a Barcelona i tal. Al part dels anys, amb el transcórrer dels anys, doncs el meu pare als anys 70 va començar a incrementar aquesta producció, tenint més abelles al territori, comprant més mel a d'altres indrets, però quan va arribar la filoxera de les abelles, que és la varroa, un problema que va vindre, un àcar que va vindre, com venen molts problemes, en aquest cas de fitosanitaris i tal, del món d'Àsia, doncs en aquell moment el meu pare va deixar les abelles, això eren els anys 80, i perquè ell ja estava en plena fase de creixement, i en aquest sector de la mel fer-te-ho tot tu és molt complicat. En el món del vi hi ha empreses que són capaces de tindre les seves pròpies terres i de fer-se també i fer-se el seu vi. En el cas de la mel és molt més complicat. Vull dir, hi ha molts pocs casos, i quan vas creixent en volum de ventes i vas a vendre a altres mercats, hem estat al Japó fa unes setmanes, vam anar fa uns mesos a Alemanya i ara ens anem a la fira alimentària, quan comences a créixer, fer-ho tot és molt complicat. Llavors nosaltres el que fem és treballem amb les millors mels del món, que en aquest cas són les mels de la península Ibèrica. Amb això sí, som experts, coneixem tots els petits racons de la geografia de la península Ibèrica, buscant les millors mels, i amb aquestes mels doncs en basem la nostra marca. No? També tenim proveïdors locals, però per exemple ara al Montsec podem 3 apicultors, i dels quals o poden n'hi ha 5 i 2 de professionals, però que amb pocs quilos de mel. No? L'ametlla I l'ametlla, doncs l'ametlla sí que el territori nostre és un territori d'ametllers, és a dir, ja es veuen, però tampoc no hi ha cap empresa transformadora. Nosaltres hem d'anar a buscar les ametlles a les trencadores. En aquest cas nosaltres nutrim de l'ametlla de la trencadora Martí, que està a les Terres de Lleida, també altres trencadores com per exemple l'Avellana de Reus, doncs allà a la cooperativa Corselva. Ens anem buscant ametlles bàsicament del territori català o del nord del País Valencià, que és on se fan unes molt bones ametlles marcones. Robert, per aquesta identitat productiva de la zona, en què fiqueu hincapié? Vull dir, cada zona té unes característiques productives.
Vull dir, vosaltres quan llanceu aquest missatge als vostres clients, als turistes que ens venen a visitar, a reconèixer el que som aquí, què és el que reconeixeu més? O el que els hi dieu que tenen que reconèixer més? Clar, nosaltres tenim els diferents serveis que tenim, no? Però, per exemple, a la botiga tenim els productes típics del nostre entorn, que és el que volem difondre. Estem parlant de la mel, dels tarrons, dels caramels que fa Alemany, però també dels olis de la Noguera, el gran desconegut, i que jo crec que tenen molt valor. També els vins, evidentment. Nosaltres tenim la nostra pròpia vinya, l'hem mantingut, gràcies a la vinya del Monestir de les Avellanes, això s'ha de dir, Os de Balaguer va entrar a la denominació Costes del Segre, per tant, tot el tema del vi també l'hem estat impulsant, i també ho estem fent en col·laboració, perquè, com deia el Ferran, no? Allà on no arribes, nosaltres la bodega que teníem, el celler, el vam haver de tancar perquè no teníem mitjans, vam buscar la cooperativa d'Artesa, amb qui estem fent tot el tema de celler, d'embotellatge i així, però no hem deixat de produir el vi, i jo crec que això és important, que el productor, per petit que sigui, pugui guanyar-se la vida, i si pots comprar-ho un distribuïdor o un empresari local que elabora aquell producte, doncs, o transforma aquell producte, doncs endavant, no? Tant el que donem a conèixer és, en primer lloc, el nostre territori i el producte típic del nostre territori a través de la botiga i a través també del restaurant, perquè sí que el nostre restaurant, que és el servei més utilitzat, promovem sobretot la cuina de proximitat, el producte de mercat, o la cuina de mercat que es diu ara. Al final anem a la idea tradicional de sempre. És a dir, aquí ens han imposat una idea de fast food, de mentalitat de menjar anglosaxona, quan nosaltres, amb la riquesa del que teníem aquí, i ara estem amb conceptes moderns tornant a reivindicar allò que hem fet tota la vida aquí, que les padrines tota la vida han fet aquí, i que anaven al mercat i compraven i feien. Perdó, però quan els viatgers retornen a la casa, que has donat un tom per la zona, sí. Què és el que resalten de la zona? Els espais, els cultius, el que hi ha, el que no hi ha, el poblet que han visitat, què és el que els hi ha... Bueno, ho has resumit bé, és a dir, els impacte, quan arriben al monestir els impacta el paisatge, i el canvi del paisatge entre la plana ja i la zona del Montsec, no? I ara poden passar amb els ametllers florits de color blanc, no? Que fa poc que estaven així, i els canvis del paisatge en cada època de l'any, que també són coses a valorar, el producte que hi ha allí, si pot vindre una gent de Barcelona, i no és per posar-me amb la gent de Barcelona, però els dius que això és un producte propi d'allí i t'arrasen en la botiga, perquè van a buscar aquella cosa pròpia que potser a Barcelona ja no es troba tant, tot i que hi treballem i enviem coses cap allí. I després l'autenticitat. Jo crec que l'autenticitat de que, en el cas del monestir, és un monestir de 850 anys, que encara hi viuen monjos i que han creat un producte, en aquest cas és de la pròpia identitat del monestir. Això és autèntic. No és un McDonald's que s'ha anat distribuint per tot el territori. I aquest és un dels punts forts que nosaltres hem de saber rendibilitzar. I en aquest treball que fa, i acabo, amb el Ferran, de dir, vaja, al Japó, com preguntaves, no, dius, aquest poblet d'Os de Balaguer tan bonic, que en diu la gent, no ho coneixen Barcelona i tal. Treballem-hi, aquí sí que hem de fer força, perquè segur que quan pensem en Itàlia ens venen al cap poblets d'Itàlia molt bonics i tal. Per què? Perquè els italians han fet feina. I han dit, això és nostre, i ho difondrem, i ara tots mengem pizza. Però podíem haver menjat coca d'escalivat de Balaguer, també. Sí. Ferran, el Robert diu molt la paraula col·laboració. Vosaltres, com a empresa vanguardista que sou, que sabem que sou, i tu ets un home universalista, etc., i sabem que no t'has tancat a casa, com col·labores amb lo de més? Has fet algun producte, una innovació de col·laboració, etc. Sabem alguna cosa d'això, Et dones compte de que això és una mancança que hem tingut durant molts anys. Jo diria que tot l'empresariat, no sé si més local o de Catalunya, una tradició de treballar només amb el teu, i estàs al teu sector, amb el teu producte i amb els teus clients. Bé, quan vas movent-te, doncs a vegades vas coneixent gent i pots crear sinergies interessants. I nosaltres tenim alguna experiència positiva en aquest sentit. Per exemple, ara, fa uns mesos, ens vam ajuntar amb una conversa que vam tenir amb els de Vinagres Badia, amb la Judit, doncs, i amb ella jo li vaig proposar de per què no fèiem un vinagre amb mel, un agre dolç. Fins ara els lineals dels supermercats, doncs hi ha bàsicament els vinagres de sempre, i després hi ha els vinagres de Mòdena, amb el que parlava abans el Robert de com han fet els italians. Doncs bé, nosaltres podríem treballar un producte nou en aquest sentit, barrejant les dues empreses. I aquí hem tret un vinagre
un vinagre, en aquest cas de moscatell, amb mel de taronger. Doncs bé, ells són els experts vinagrers, han seleccionat el millor vinagre amb el maridatge amb la mel de taronger i amb la mel de castanyer, perquè al final n'hem fet dos, i bé, llavors nosaltres traiem al mercat un producte on a l'etiqueta de l'envàs doncs, hi ha els dos logos, no?, de les dues empreses de 5 generacions cadascuna, doncs s'han unit creant un producte nou. Doncs bé, això, la veritat, jo crec que és una experiència que encomanaria a altres empreses doncs a fer-ho. Al final, això d'aquí ja no és sumar, això és un efecte multiplicador, perquè a part de que entres, en aquest cas, nosaltres ara tenim dins de la nostra referència un agredolç que no ens ho haguérem imaginat mai que poguéssim vendre, doncs això, un vinagre. Doncs bé, a part de que podem captar nous clients, doncs també realment estem sorprenent a la clientela i també inclús a nivell de màrqueting ens està funcionant, no? Perquè veus que és una singularitat quan no hauria de ser, no? Llavors encomanem a que la gent facin coses d'aquestes i en aquesta dinàmica estem. Ja per a tancar, perquè el temps és el temps en ràdio i aquí la Sònia ens marca el temps, entens? Vull dir, cal que el Robert i l'Eloi Ferran ens digués com ho veu el futur d'unes zones com les nostres? Com se tenen que dinamitzar? Estan dinamitzades ja o falta encara dinamitzar? Falta disseny? Tanqueu d'aquesta fotia en això, diguin el vostre criteri sobre això. És igual, el Robert primer, el Ferran després, primer el Ferran, Robert després, com vulgueu. Bueno, evidentment... Com a referents que sou a la comarca. Sí, el que no es pot parar, és a dir, en aquest sentit hem de seguir treballant en aquesta col·laboració, potser crear algunes taules de territori que posin a l'entorn d'una taula a diversos sectors, que puguin parlar de com dinamitzem i com tirem endavant això. En una situació, jo crec que ara, això és una opinió personal meva, però penso que s'ha canviat de model propi, aquest model identitari que teníem nosaltres de territori, que ha donat vida a tots aquests pobles, el fet de que la gent es pogués fixar al territori i mantindre-s'hi. Ara hem arribat a un moment on això està en crisi i que, per tant, cal pensar com mantenim aquests pobles vius, com fem que la gent es fixi al territori i que pugui guanyar-s'hi la vida i generar vida, no? I això ens urgeix ara ens urgeix, perquè la gent es fa gran i molts d'aquests pobles petits d'aquí poc tindran molt pocs habitants i quan ens quedem en el territori sense ningú, què farem, no? És hora que ens sentem a l'entorn d'una taula i comencem a parlar tots de com tirem endavant tot això d'aquí. I penso que ho farem, en la meva opinió, posant en valor el que ja tenim. Sí, avui en dia hi ha molt coneixement, el món, diguem-ne, arribes a tot el món i aquest coneixement l'hem de saber aplicar aquí, però partint del nostre propi model. Això és el que jo penso que pot donar futur. Ferran, el teu criteri? Bé, el que ha comentat el Robert, que ho ha dit molt bé, jo la idea que s'ha de fer una sentada reflexiva, però no cal que sigui una cosa molt gran, molt posada a altres llocs, no sé, a Lleida o... No, ens hem de sentar la gent a nivell comarcal, segurament, o a nivell inclús més local, no? Doncs a veure com podem interactuar inclús amb l'administració de l'Ajuntament mateix. No caldria anar a parlar amb altres estaments o inclús posar-nos-hi, fer-ne diferents, no? Una gran sentada per veure... per aportar idees uns amb els altres. Nosaltres treballem amb tempos diferents. L'empresa privada treballa amb uns tempos d'immediatesa, a vegades improvisem, treballem amb un temps... En canvi, l'administració te dones compte que sempre treballa amb uns tempos molt allargats, doncs si ens fem una sentada farem coses no tan precipitades com podríem fer l'empresa privada, però tampoc amb tempos tan llargs que al final... quan el temps és massa llarg s'arriba, és fatal. I per últim, aquest entorn que dieu que es té que fer aquesta sentada, els dos sí que ho heu dit, heu coincidit amb això, tant a nivell local, comarcal, o a nivell administració, a nivell regional, o a nivell de país, es pot dir, veu receptivitat a fer això? I veu receptivitat, i veu ganes, i veu... Va som-hi? L'experiència del monestir en els últims anys és que sí. El que no s'acaba de saber articular, però nosaltres anem, que ho ha dit el Ferran, nosaltres anem a l'Ajuntament d'Os de Balaguer, a l'Ajuntament de les Avellanes, al Consell Comarcal, a la Diputació, a la Generalitat, als diferents departaments, en aquelles necessitats que tenim i proposem i parlem de coses que creiem que necessita el territori, perquè en el cas del Monestir de les Avellanes creiem que és una cosa que no s'entén sense el territori. Sense anar més lluny, fa 2 dies ens hem intentat coordinar l'Ajuntament d'Os i l'Ajuntament de les Avellanes pel tema de la fibra òptica, que creiem que és essencial
essencial perquè això pugui tirar endavant, no? Després ha sortit la Diputació de Lleida dient que això s'implementarà i tal. Ara, cal començar-ho, no parlem, comencem-ho. Es pot parlar de diferents temes, però d'una forma transversal, tant local com amb administracions més superiors, des del privat al públic. I és això, és a dir, podem parlar d'una planificació general de territori, però hem de parlar d'elements particulars que en certa manera ens urgeixen. Ferran, hi ha alguna cosa més a dir? Bé, el que ha dit ell jo crec que ho ha arrodonit, és a dir, s'han de fer coses, és a dir, hem de parlar i ens hem de veure en diverses ocasions. Pues Sònia, que aquestes referències que tenim aquí al davant, tant el Ferran de Casa Alemany d'Os de Balaguer, com a persona ja vinculada a la zona des de temps i suposo que encara hi serà des de temps, doncs que no falli, que no marxi, que continuï sent la referència. I l'amic Robert, que és una referència que ens ve de l'Urgell, per tira el rec, amb aquí a la Noguera, doncs que continuï amb aquestes ganes i que aporti aquestes idees, aquestes col·laboracions que tan precises en són per ser també una podem dir, referència més dintre del nostre context de lo rural. Gràcies per haver estat aquí, confiem en unes pròximes i Sònia, quan vulguis. Molt bé, doncs com dius tu, agraïm al Ferran Alemany i al Robert Porta haver participat en l'agrografia d'aquest dimarts. Esperem doncs que vagi tot molt bé, que tingueu sort en aquesta trobada, en aquesta sentada doncs, que ara comentàveu. Esperem doncs, que no sigui massa tard quan es faci aquesta trobada, aquesta sentada. I que l'administració els escolti. Sigui el que deies tu abans, receptiva. Exactament. Doncs gràcies a tots dos i fins la propera, que vagi molt bé, molta sort. Moltes gràcies. Josep, donem pas ara a l'agenda. Quan vulguis, endavant, gràcies. Agrografia. Entrem ja en la darrera part de l'agrografia d'aquest dimarts, dia 27 del mes de març. Com sempre, acabem recomanant-los diferents jornades tècniques que tindran lloc properament aquí al territori. La primera d'elles és demà mateix, demà dimecres, dia 28 de març, a la localitat de Maials. És una xerrada, una jornada tècnica que porta per títol Les òsmies, una alternativa per a la pol·linització dels fruiters. La producció dels fruiters es veu sovint limitada per la pol·linització. Per superar aquesta limitació, molts productors fan servir ruscos d'abella de la mel o caixes d'abellots. Una nova alternativa és la utilització de poblacions de l'abella solitària Òsmia cornuta. En col·laboració amb l'IRTA, el CREF, el Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, porta anys treballant amb aquesta abella i posant a punt mètodes de cria i gestió de les seves poblacions. En aquesta jornada de demà, una jornada de camp, s'explicarà la biologia bàsica i la gestió d'aquesta espècie. També s'observaran en directe les òsmies construint els seus nius i pol·linitzant un camp ecològic de pereres. Aquesta jornada, com dèiem, es fa demà dimecres a Maials i el punt de trobada per assistir a aquest taller de camp és la trencadora d'Ametlles Martí al carrer Sau, com dèiem, de la localitat de Maials. L'altra jornada que els recomanem avui és la segona jornada ecològica de l'olivera, que es farà a Granyena de les Garrigues el dia 6 d'abril. En els últims anys s'ha produït un canvi important en el conreu de l'olivera convencional cap a la producció ecològica com a conseqüència dels propis criteris de la sostenibilitat i també de la creixent demanda d'oli ecològic. La jornada, organitzada de forma conjunta amb l'Ajuntament i les cooperatives locals de Granyena de les Garrigues, va dirigida sobretot als productors i al sector en general, amb l'objectiu d'aportar una visió pràctica de la gestió del dia a dia de les explotacions, clarificant conceptes i pràctiques agronòmiques. Aquesta jornada es farà a la Sala del Ball de Granyena de les Garrigues de 2:15 del matí a 2:15 del migdia, com dèiem, el dia 6 d'abril. L'anterior jornada, que dèiem abans, les òsmies, una alternativa per a la pol·linització dels fruiters, no hem recordat l'hora d'inici, que serà 2:15 del matí. I acabem amb una darrera jornada que porta per títol, en aquest cas, Processats vegetals de quarta i cinquena gamma, una oportunitat per a la teva empresa. Es farà concretament a Lleida el dimarts dia 10 d'abril. La comercialització de fruita i verdura processada és un sector en expansió i, per tant, amb oportunitats per a la indústria agroalimentària catalana. En aquesta jornada es presentaran les darreres innovacions i perspectives de futur a nivell mundial en processat de vegetals i es farà també una introducció als problemes
problemes microbiològics i als sistemes de desinfecció de fruites i hortalisses destinades a la quarta i cinquena gamma. Aquesta xerrada es farà, com dèiem, el dimarts 10 d'abril a la ciutat de Lleida, concretament al Parc Científic Tecnològic Agroalimentari de Lleida, de 3:45 de la tarda a 2:45 del vespre. I acabem ja, i com sempre ho fem amb música, avui amb la cançó que han triat els nostres convidats, el Ferran Alemany i el Robert Porta. És una cançó del Joan Rovira que porta per títol Encara tenim temps. Amb ella ens acomiadem fins d'aquí a 15 dies. Gràcies, com sempre, per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit. Batalles, hem caigut tantes vegades, hem tirat un pas enrere per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat a la fiança, hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Hem viscut l'amor i l'odi, hem creat el nostre codi, hem après com adaptar-nos als contrastos d'aquest món. Hem anat a la deriva, hem portat vida addictiva, hem tingut força i coratge per poder sortir del pou. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va. Hem vist fer-se gran el pare sense poder-ho evitar. Desitgem, de vegades desitgem una vida diferent. Hey, encara tenim temps de despertar ben d'hora i de canviar el que ja està escrit. Hey, encara tenim temps de fer allò que volíem quan somniàvem de petits. Hey, encara tenim temps per tornar-me a enamorar, per fer les paus amb tu i amb mi. Hey, encara tenim temps, encara tenim temps, encara tenim temps. Hey! Hem caigut en tentacions, hem errat en decisions, hem sembrat la nostra ajuda, recollint a canvi res. Hem trencat una promesa, hem perdut ja la puresa, contemplant des de la runa la fortuna dels demés. Hem entrat al laberint, hem fet cas del nostre instint, hem après a estar en silenci per després passar a l'acció. Hem fugit de compromisos, hem dubtat si som feliços, hem enamorat algú amb la nostra imperfecció. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va, hem vist fer-se gran el pare sense poder-ho evitar. Desitgem, de vegades desitgem una vida diferent. Hey, encara tenim temps de despertar ben d'hora i de canviar el que ja està escrit. Hey, encara tenim temps de fer allò que volíem quan somniàvem de petits. Hey, encara tenim temps per tornar-me a enamorar, per fer les paus amb tu i amb mi. Hey, encara tenim temps, encara tenim temps, encara tenim temps. Hey! Encara tenim temps. Hem lliurat moltes batalles, hem caigut tantes vegades, hem tirat un pas enrere per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat a la fiança, hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va, hem vist fer-se gran el pare sense poder evitar. Desitgem, de vegades desitgem una vida diferent. Hey, encara tenim temps de despertar ben d'hora i de canviar el que ja està escrit. Hey, encara tenim temps de
Agrografia, un espai per parlar del present i el futur del sector agrari i ramader des de diferents àmbits i des de diversos punts de vista. Agrografia, tota l'actualitat del sector agroalimentari, amb notícies i entrevistes als propis pagesos i ramaders, productors, elaboradors, emprenedors i tècnics de la pròpia administració. Agrografia, amb la col·laboració de Josep Maria Roig, els dimarts cada 15 dies a la sintonia de Ràdio Balaguer.